El festival IDN neix fa 5 anys, o sigui, és la 5a edició. I és, va ser una miqueta com un procés normal de continuació de la mostra de biodança, perquè de cop i volta la importància que tenia l'escenari i tots els sistemes interactius i tota l'ocupació d'imatges en el món de l'escena va anar creixent i era molt important poder-ho reflectir. No? Ens havíem dedicat sobretot a la dansa, a la biodança, al cinedansa, i vam fer aquest pas d'incorporar també els escenaris interactius, les eines digitals aplicades a la al món escènic i aquest món interdisciplinar. O sigui, jo sempre explico que per mi l'IDN la gràcia més gran que té és que no acabes de saber molt bé on està, què és, no? Perquè com que toca moltes tecles diferents, és tan important la música, els sistemes, els nous sistemes interactius, que si surt l'últim aparat que ens permet fer una cosa, que si les projeccions, que si... No? És una suma de tot això. I jo el que faig és recollir que tot aquest món es vagi mostrant, no?, en obres que siguin realment importants. Em preocupa molt comunicar amb el públic. És a dir, això no és un lloc d'experimentació ni un lloc de demostracions. És un lloc de veure com això acaba sent anant a favor de l'obra, de la creació. I, evidentment, hi ha un ADN total al festival, el cos i el moviment. O sigui, tot està entorn a la idea del cos i moviment a través dels mitjans, a l'escenari, a la pantalla, a les instal·lacions, però sempre cos i moviment. Les noves escenes irremediablement tenen que acollir, no?, o acullen nous sistemes, noves tecnologies, noves formes d'ocupar l'espai, no? Perquè és així, ens ha passat al llarg de totes les històries. I les històries, ho dic especialment en plural, per dir que hi ha hagut moltes experiències diferents que han anat modificant les escenes, no? Per tant, doncs, aquesta és una més. Des del meu punt de vista, una de les coses més interessants que està succeint en aquest moment en el món de l'art contemporani, la interdisciplinaritat, la combinació de, no, de llenguatges, i això doncs, també és una de les definicions del festival, és una de les coses que volem defensar i que ens agrada defensar i que ens divertim, a més, amb aquesta defensa. Jo trobo a faltar, sobretot, espais per poder desenvolupar projectes. Jo penso que tot i que n'hi ha alguns, perquè hi ha l'Estruc, que té és un lloc bastant específic per poder treballar amb tecnologia, el Graner actualment ara ja tenen una miqueta els mitjans per poder-ho fer, en general jo trobo a faltar una miqueta més de possibilitats. Però si t'haig de ser franca, jo crec que falten més diners que no pas espais. És a dir, hi ha un problema molt greu en aquest moment, que és que a nivell de finançació, a nivell de... No, de mitjans per poder treballar i crear de veritat, perquè una cosa és fer pim, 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 allò que funciona, però fer una cosa de veritat amb una recerca, dedicant-hi temps i que la gent pugui viure d'això, encara que sigui senzillament, però que pugui viure d'això, està començant a ser una cosa realment molt complicada, molt pitjor, jo diria que pitjor que els 80. Falten més laboratoris i falta que el govern continuï apoyant o apoyi més del que està fent la cultura i la recerca, perquè és que és un bé públic. El públic de la dansa ha anat creixent, el mercat crec que ha fet una labor importantíssima per això, i només és qüestió de que es mogui bé i que es consideri, no? Que es consideri. Vull dir, a Bèlgica es considera molt bé la dansa i la gent va a veure, a França es considera molt bé la dansa i la gent hi va. En un poble de 10.000 habitants et trobes un teatre a una companyia de dansa contemporània ple en el teatre. Vull dir que la passa és que aquí ens falta una miqueta com de dir, però senyors, això és art.